El restaurant que tinc aquí darrere, que podeu veure, és un dels més antics d'Europa, si no el més antic, sí, el més antic de França. Fou fundat el 1596. Això és el que posa aquí. Crida l'atenció perquè aquesta ciutat va ser absolutament arrasada i devastada en la Segona Guerra Mundial. No va quedar res, com les fotos que esteu veient ara. I tanmateix, malgrat les dues guerres mundials, d'haver estat destruït un munt de vegades, el restaurant segueix obert. Ha canviat de propietari, però és el més antic de França, si no m'equivoco, i un dels més antics d'Europa. Sabeu, això em recorda Proverbis 10, on diu que el dolent passa com el remolí, però el just viu per sempre. Home, no diré que aquests agents siguin justos o no, però el que sí que està clar és que si l'ésser humà és capaç de restaurar quelcom que ha estat arrasat per complet, què no farà Déu per aquells que són justos? Què no farà Déu per aquells que posen la seva part per fer justícia i el correcte en aquest món? Tingues ànim, cap problema dura per sempre.